nostre projecte ECOWASTE for Food és un projecte europeu Interreg que els dos primers anys està centrat en fer un intercanvi entre les regions i ciutats sòcies. Dintre d'aquest primer any doncs, hi ha una sèrie de visites creuades entre nosaltres. La primera que es va fer va ser a Catalunya. Vam poder ensenyar projectes en l'àmbit de la restauració, en l'àmbit municipal, en l'àmbit hospitalari, centres de distribució gratuïta d'aliment, el banc dels aliments i el projecte Pesa i Pensa. Pesa i Pensa com a projecte educatiu pretén conscienciar els infants envers el malbaratament i els hi ajuda a desenvolupar eines per tancar el cercle des de la generació de compost per als horts de les escoles, però alhora també és d'haver una aplicació que ha ajudat a moltes escoles a reduir fins a un 75% els residus generats. Fish, four chicken. There was a vegetable screen. We serve 172 meals there. They say how this is killer. They left 5.6. Des de tots els àmbits es reconeix que l'educació, també per altres fites, però concretament pel malbaratament alimentari, doncs és importantíssim, és des d'on s'ha de partir. Què els ha agradat? Doncs veure in situ una escola amb els nens, com feien l'activitat, veure'ls allà involucrats, com pesaven els seus residus, el malbaratament que podien fer. La gran descoberta del Pesa i Pensa és com els infants aconsegueixen canviar la seva mirada i la mirada de qui els envolta en relació al valor dels aliments.